Passem ara a l'última secció del programa amb l'Observador de la Informació. Hola, David. Hola, què tal, Sílvia? Doncs sí, comencem amb l'Observador de la Informació i comencem amb la foto de la setmana, que és aquestes portades del dia 22 d'octubre, del passat dilluns, després de les eleccions gallegues, i trobem com La Razón titula aquest aval absoluto a Rajoy o l'ABC aquesta abrumadora victòria de Feijóo. Veiem com els mitjans tornen a cometre aquesta mena de frau estadístic que intenten fer creure a la gent doncs, que els resultats aconseguits a Galícia demostren una acceptació popular davant de la gestió del govern. No? El que no diuen pas és que la participació ha caigut doncs, uns 240.000 gallecs menys, són els que han anat a votar, mentre ens intentem fer creure que l'abstenció ha estat molt semblant a la del 2009, vull dir, no té cap sentit. Es parla d'un percentatge de participació del 64%, quan en realitat, utilitzant els mateixos sistemes estadístics dels passats comicis, trobem que és del 54%. Es parla també d'una revàlida gallega del govern nefast de Rajoy, mentre el PP ha caigut un 17,5% i el percentatge de vots ha caigut un 14%. En conclusió, el PP governarà amb majoria absoluta, absolutíssima, quan representa tan sols el 24% dels gallecs. I el PSOE, amb debacle absoluta, amb caiguda lliure, continua com a segona força de la Junta, representant tan sols el 10%. Per tant, si el total de forces amb representació parlamentària a Galícia representen el 48% dels gallecs, quina legitimitat té que governi en majoria absoluta un partit que tan sols compta amb el 24% dels vots? Vull dir, no té cap sentit. Bé, i ara, abans de passar al vídeo d'humor, que al final n'hem pogut trobar un, us en demanem que ens n'envieu perquè cada setmana és més difícil, i veiem un petit vídeo de la intervenció d'un advocat el passat dia 23 d'octubre a les portes del Congrés, que parlava d'aquesta reforma del Codi Penal que parlava vosaltres abans, que intenta doncs, penalitzar tot tipus de protestes que vagin en aquest sentit d'encadenar-se, el que hem parlat abans, no? Encadenar-se a entitats bancàries, a desnonaments, difondre imatges de la policia... I bé, doncs aquest home ens ho explicarà molt bé. Endavant vídeo. Proceso constituyente, pero voy a informar muy brevemente de el proyecto que el Partido Popular pretende introducir y ser aprobado con su mayoría absoluta en las Cortes con respecto fundamentalmente a los derechos de huelga, manifestación y concentraciones pacíficas, pues agravando las penas y penando con prisión concentraciones como esta, es decir, pública, pues como se están haciendo en muchos sitios de manera pacífica. Quieren penar también con prisión el encadenarse, por ejemplo, para impedir un desahucio. Quieren que penarlo con prisión de hasta 6 años, hasta 6 meses. Perdón. Quieren también modificar el delito de desórdenes públicos considerando penas de hasta 6 años de cárcel por el arrojar una piedra, por ejemplo, ¿no? Condenarte a 6 años de cárcel por arrojar una piedra en una manifestación. También pretenden modificar el Código Penal en el sentido de considerar que interrumpir el tráfico con tu propio cuerpo, por ejemplo, como podía ser en este momento, estar interrumpiendo el tráfico en esta plaza, pueda ser un delito también condenado con una pena de prisión de 6 meses de cárcel. A todo eso unimos que pretenden modificar la Ley de Seguridad Ciudadana en el sentido de que los policías no puedan ser grabados y no podamos tener, como tenemos hasta ahora, que es la única manera, yo personalmente estoy llevando muchas querellas contra policías gracias a las grabaciones por agresiones injustificadas a personas que no estaban haciendo absolutamente nada, por abrirle la cabeza, pues pretenden acabar con esto para que no tengamos ningún medio, es decir, poner a la policía por encima de la ley. Cuando ya el Constitucional, en el año 2007, consideró que era lícito grabar las actuaciones de la policía en la calle. Por lo tanto, lo que pretenden es incluso su propia Constitución, sus propias decisiones del Constitucional, intentar reformarlas a peor, criminalizando la protesta social y más en unos momentos como estos, en que con estos recortes sociales se están dando cantidad de manifestaciones pacíficas en su mayoría, o todas pacíficas, y que son violentadas muchas veces por los propios policías, y criminalizarlos a todos por hacer actos como estos. Significa que, en mi opinión, lo único que podemos hacer es desobediencia civil. Las leyes injustas no se obedecen. Bé, en
aquesta línia, comentar també la situació dels companys de la revista Cafè amb Llet, que finalment han rebut aquesta sanció de 10.000 euros per difondre aquests vídeos sobre la corrupció política a la sanitat catalana, no? S'han vist obligats també a retirar-los de la xarxa i ara el que han anunciat és la difusió d'un nou vídeo amb noves aportacions i proves sobre els robatoris comesos des de la Generalitat de Catalunya. Per això la Marta i l'Albano han tret aquest nou vídeo on criden a la difusió del pròxim davant el perill de la retirada imminent de la xarxa. Anem a veure què ens diu la Marta. Fa dues hores ens han confirmat que el jutjat de primera instància número 37 ens ha condemnat a pagar 10.000 euros per un vídeo que vam penjar a YouTube. El vídeo denunciava diversos casos d'opacitat a la sanitat pública catalana que implicaven alts càrrecs de CiU i a poderosos empresaris afins al partit. Als nostres lectors els hi demanem dues coses. Durant els propers dies farem públic un nou vídeo sobre la nostra sanitat i la profunda opacitat i els interessos empresarials que s'amaguen darrere les mesures del govern. Demanem que estigueu atents. També demanem que, si considereu aquesta informació d'utilitat, difoneu-la. El govern pot comprar mitjans de comunicació a base de subvencions i pressions polítiques, però no pot controlar cada un dels nostres ordinadors. Finalment, volem donar les gràcies a totes les persones que durant aquests dies ens han mostrat el seu recolzament. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, ara sí, anem a riure una mica amb aquest últim vídeo que passarem, que és un, doncs una, com li juguen una broma pesada a un pobre gos. Veiem-lo. Come here! My brother, come here. Good boy. You want to see Julia? Look at Julia. What is Julia about? Bé, fins aquí l'Observador aquesta setmana i, com sempre, recordar l'email on ens podeu fer arribar qualsevol tipus de contingut que penseu que pot ser enriquidor per a aquesta secció. contrainfos@latele.cat. També agrair a aquests 1.000 seguidors que hem arribat a la compte de Twitter, @contrainfos, que doncs, poden fer possible que els nostres continguts arribin cada cop a més gent. Fins la propera. Gràcies, David. Fins d'aquí el Contrainfos d'aquesta setmana. I anunciar-vos que a partir de la propera edició del Contrainfos començarem amb un nou apartat on podreu anar seguint les convocatòries de les diferents mobilitzacions. A continuació veureu una sèrie de links dels diferents col·lectius que col·laboren amb nosaltres i on podreu continuar contrainformant-vos. Fins la propera i merci. Fins aviat.